Presentación del proyecto Huerto en la Azotea, con imágenes de la azotea y de las personas participantes realizando tareas de mantenimiento y cuidado del huerto. Aquest projecte va néixer fa 8 mesos, és un projecte pilot que va adreçat a l'atenció de les persones amb discapacitat. El que nosaltres volíem aconseguir era que els espais de l'administració que estan en desús, com és aquest terrat, doncs se'ls pogués oferir a un projecte social. I d'aquesta manera doncs, promovem tant una activitat d'aprenentatge com a la vegada també de lleure. No? Me gusta mucho conocer gente de fuera de otros talleres. Me gusta mucho. Vemos cómo dice y cuando están grandes las ponemos. La nostra és una tasca tècnica d'assessorament i de disseny, des de les estructures fins al sistema de fertilització, el sistema de l'EC, de forma que l'hort sigui ambientalment sostenible. També té un plus afegit a aquest projecte, que són les condicions mediambientals, al respecte al, doncs, al medi ambient i a aconseguir una Barcelona doncs, més verda. No? Plantamos chugas y tomates, perejil, menta, pepinos. Recogemos, sacamos y lo damos a los que viven por aquí. Doncs en vista de l'èxit que ha tingut el projecte, amb aquests 8 mesos que fa que funciona i els resultats que ha tingut amb el col·lectiu i a nivell mediambiental, ens ha semblat que aquest projecte doncs, valia la pena començar-lo a estendre. Bé, el primer lloc on ho farem és al districte de Sants, a la teulada de la seu del districte, i tot just estem començant a construir, no? A posar les safates perquè d'aquí a poc ja puguem començar a plantar. Per poder engegar aquest projecte i poder seleccionar les entitats participants, l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat hem treballat en xarxa amb les entitats del sector. En aquest moment hi participen 3 entitats que atenen a persones amb discapacitat intel·lectual. Aquestes entitats estan ubicades en 3 barris diferents de Barcelona. Al llarg d'aquests mesos han participat en el projecte una 50ena de persones. Esperem que tingui la mateixa acollida i el retorn que està tenint també en el projecte inicial.